una. Sí, penso que està molt bé aquesta activitat perquè és una experiència que poden compartir molts nens, perquè fer aquests contes, que els pots canviar tu i pots fer el teu propi conte, i no sé, és maco. Començaments d'aquest curs, quan vam decidir la comissió de biblioteca que faríem un projecte de lectura que es diria Contes del Món, com vam fer la proposta a tot el claustre de participar en aquest concurs de pòscats. Ens semblava interessantíssim la manera que tenen de plantejar el concurs. En primer terme, perquè és totalment participatiu, perquè tenen un aspecte col·laboratiu que a l'escola li interessa moltíssim treballar i perquè ens permet entrar de ple en el treball competencial. Què et sembla aquest? Sí, està bé, però aquest també té altres coses. Mira aquest. També és maco. El que em va agradar més va ser que ens vinguessin a fer un taller i que després poguéssim fer un Word i passar-ho a Google Drive. El taller ens va donar moltes oportunitats perquè a partir del conte L'esperit de la consciència ens va permetre fer un treball lingüístic més enllà del que havíem proposat inicialment. És a dir, vam veure que podíem treballar moltíssim el que és el tema el que és l'apartat de lectura, el que és l'apartat de competència informacional en totes les cerques que vam fer i tot el que és l'apartat de producció escrita. El taller va anar modelat amb unes parts molt clares, que era primer l'escolta, l'audició en veu del mateix conte de L'esperit de la consciència, després el treball una miqueta per endinsar-nos en el contingut del conte a partir d'estratègies que ens van semblar molt motivadores perquè permetien molt la participació dels alumnes, i en la mateixa sessió del taller ja es va fer una part de producció pròpia per grups que cada una d'aquestes produccions es va poder enregistrar. Aleshores el que vam fer a la classe és el mateix esquema que havien seguit al taller el vàrem anar fragmentant. Vam decidir fer el conte del Sol i la Lluna perquè quan vam acabar el taller vam tenir una experiència molt bona i ens va agradar molt aquest tema dels contes. Com tenia expliquen els saberuts camaronesos que els primers dies del món el Sol i la Lluna tenien la mateixa claror. El Sol brillava de dia i la Lluna brillava de nit. Eren bons amics i a vegades sortien junts a passejar. Com a comissió de biblioteca pensem que el conte és un element primordial dins del currículum i ens estem plantejant d'una manera seriosa incloure tot aquest treball de contes des d'educació infantil fins a finals de primària. Pensem que la transmissió de valors i de continguts que es fa a través dels contes és un valor que no podem deixar perdre i per tant és una oportunitat per tots nosaltres.